Per exemple, el que va dir en Pinker en acabat d'entrevistar algú d'una determinada edat. Cualquier tiempo pasado fue peor. Quan des de Mas Albornà ens van proposar poder fer aquest projecte de manera conjunta, hi havia una cosa que ens unia, que era que el calendari fa 10 anys, nosaltres fem 100 anys, és a dir, estem d'aniversari tots dos, i a més coincidim absolutament amb la filosofia, que és fer visible, igual que Mas Albornà transmet que per tenir una discapacitat no vol dir que no es puguin fer coses, doncs persones grans no vol dir que no es puguin fer coses. P, debe colocar un P. La idea, intentaremos hacer esto, como si estuviera protegiéndose de los palos. Somos del Val d'Alzaire de San Adrián. Nos ha gustado mucho. És una iniciativa supermaca i participar d'on molt de goig. Molt bé, perfecte. Es lo mismo que me está encantando, o sea, no sabía yo que fuera de esta manera. Me dedico todos los días a practicar el deporte y cuando hay carreras a nivel internacional o mundial, pues participo en todas ellas. Me siento feliz, como independiente. Venga, som-hi! Jo, el primer moment que em van proposar vaig dir sí, ràpid, a tota la gent que fa les coses bé i sobretot totes les d'esperit humà, doncs s'hi ha d'apoyar i ens hi hem de bolcar tot el que puguem. Un petó a tots. Que sí, que és guai. Home, si no es trenca la càmera, sí. La gent, amb els anys, entra en un món tout à fait différent. Bien, muy bien. ¿Y usted es cocinera de aquí, Adoración? Hombre, ahora no le puedo quitar el puesto a este señor. Cuando este señor se jubile, yo entro de cocinera aquí.
I realment són d'aquestes coses que crec que s'han de fer sempre. Estic molt contenta. Com els veus? Ah, molt bé. Molt bé. Sí, jo sempre estic preparat. Les primeres impressions són boniques i molt bones. Les primeres impressions de Vilafranca són amb boles. Quan vulguis. Sí? Jo ets una persona que tinc curiositat per fer coses, per participar sobretot en moltes coses, i bé, doncs la d'avui és una d'elles, no? ¡Para, beba! Esto es bueno. Per la part que em toca haig d'estar satisfet, perquè evidentment, encara que oficialment doncs, les estructures et jubilin, jo crec que si tens possibilitats per salut i per capacitats de fer coses, s'han d'aprofitar. Bé, celebrem 10 anys del calendari de Mas Labornà. Aviat està dit, 10 anys. He de felicitar totes les persones que durant aquests anys han col·laborat amb aquest calendari i espero doncs, poder-vos felicitar pels 20, pels 30, pels 40, en fi, els 150, etc. Moltes felicitats a tots els que hi heu col·laborat i moltes gràcies.